Els dissabtes a la tarda res de quedar-se assegut al sofà. Com ells, molts nois i moltes noies es troben cada setmana al cau o a l'esplai per passar-s'ho bé amb gent de la seva edat. Normalment preparem activitats, juguem, fem excursions alguns caps de setmana. Si ajuntéssim tots els nois de Catalunya que van al cau o a l'esplai, gairebé ompliríem el camp del Barça. Voleu saber una de les receptes del seu èxit? Al cau i a l'esplai gairebé tot es pot fer jugant, com per exemple aprendre's el nom dels companys. És el que s'anomena educació en el lleure, que més o menys vol dir aprendre valors i descobrir coses noves mentre t'ho passes bé. Un dels seus avantatges és que es pot fer a qualsevol lloc, als carrers i a les places del poble o la ciutat, però sobretot a la natura, durant les sortides i els campaments. Anar a campaments vol dir que anem 12 dies al camp, dormim en tendes de campanya, a vegades fa fred, a vegades no fa fred. Passar nits fora de casa és una de les experiències més divertides i on s'aprenen més coses. Me'n recordo que ens vam riure molt perquè em van posar el mote de cridanera i això, perquè estava tot el dia cridant, perquè la tenda es posava plena de bitxos i de formigues i a mi em fan coses els bitxos. Estàs 12 dies sense els pares, ningú està sobre teu tota l'estona perquè són molts, i, bueno, si t'espaviles. Aquestes vivències són possibles gràcies als caps i monitors, amb qui sovint hi ha una relació molt especial. També, en part, ets com amic de la persona i tens una relació molt diferent, que a més li confies en ell, bueno, en ella. Porto anant al cau des que tinc 6 anys, vull dir, tota la vida he estat aquí dintre, i suposo que m'ha brindat tantes oportunitats de fer coses que si no, no hagués pogut fer, que arriba un punt que vols tornar-ho d'alguna manera, no? Pas a pas, potser algun dia aquests nois i aquestes noies també tornaran a això que ara reben.